En els darrers dos anys, Sant Adrià ja ha viscut quatre episodis d'emulsions fèrriques. Aquestes han fet malbé, entre d'altres, mobiliari urbà i cotxes aparcats. Per això, els veïns van decidir ahir a la nit demanar tant a la Generalitat com a l'Ajuntament tota la informació sobre la xemeneia polèmica i portar així el tema davant la Fiscalia de Medi Ambient. Donarem suport a totes les demandes, a tot allò que vulguin presentar i, sobretot, un suport d'ajut per estudis, treballs i tot el nostre personal, tota la gent que pugui estar o altres coses que tinguem d'altres federacions que ja tinguem sobre el tema, aportar tota la documentació, tot el que sigui necessari. Els veïns el que els preocupa és que aquestes substàncies siguin perjudicials per a la salut. Per controlar-les, volen que l'Ajuntament de Sant Adrià posi estacions i fer així anàlisis periòdiques de les emulsions. Pensem que la més adient seria tractar el tema en sanitat, frenar una denúncia a sanitat sobre la possibilitat de persones afectades sobre el tema de les emissions, una altra persona frenar la Fiscalia de Medi Ambient com a denúncia per aquest acte que s'ha posat i després recollir totes aquelles dades que puguin tenir dels veïns per poder treballar i es comença a veure si fos necessària una acció legal contra la pròpia empresa per veure si es soluciona una vegada el tema. Els veïns de Sant Adrià, a més, han decidit sumar-se a totes les accions que facin els veïns de Badalona, també afectats per la pluja negra, per junts tenir més força i aconseguir el tancament definitiu de la xemeneia de Fexa.